Hola, buenas tardes. Quiero pedirme una pizza aquí para el San José Sobrero. Hoy no podemos llevar al San José Obrero, ¿Por qué? porque lo tendremos restringido esa zona, porque ha pasado algo con un repartidor y hoy, o sea, hasta que no se aclaren las cosas no podemos ir al San José Obrero. En diuen Sant Josep Obrer perquè sempre se l'ha conegut amb aquest nom, però oficialment això és el barri de Mas Pellicer de Reus. Aquí ja fa temps que els repartidors no arriben fins als domicilis. Tenen por, siguin repartidors de pizzas o d'un supermercat. Se lo roban, se lo quitan todo, no llegan y tienen miedo y no entran. Vas al Mercadona, pides la compra y no te la traen, dicen que aquí a este barrio no quieren entrar. Pero tanto Carrefour como Mercadona, como lo que quieras. Las pizzas, todo. Tienes que ir a la redonda del hospital a buscarlas. Els repartidors només estan disposats a portar la comanda fins aquí. De la rotonda cap endins s'hi neguen. Alguns veïns ho troben justificat i molts puntualitzen que els que roben les pizzas són de fora, no són del barri. És un altre capítol de la inseguretat que es viu a Mas Pellicer. Aquí se senten abandonats per tothom, pels que manen i també per les botigues que han anat marxant.